Durant un temps he estat fent feina amb un DJI Mini 4 Pro i he anat guardant moltes rutes de waypoint per poder repetir els mateixos vols amb precisió, sobretot per fer seguiments d'obra. Però fa poc he començat a treballar amb un Mini 5 Pro i la pregunta era inevitable. Puc utilitzar els mateixos waypoints que ja tenia creats? És a dir, puc transferir aquestes rutes d'un dron a un altre o inclús puc compartir aquestes rutes amb altres pilots? Així que he estat investigant com es pot fer i en aquest vídeo t'ho explicaré pas a pas. Si ja has començat a utilitzar els waypoints, sabràs que són una eina molt potent per planificar vols amb dron. Però encara ho són més quan pots reutilitzar tots aquests recorreguts en diferents drons, o inclús si pots compartir-los amb altres pilots. I per això en aquest vídeo veurem exactament com fer-ho utilitzant l'aplicació nativa de DJI. I si encara no saps què són els waypoints i per què serveixen, vés a veure primer aquest vídeo que segur que et donarà moltes idees per començar a fer-los servir. Per transferir les rutes entre drons de DJI, únicament has de tenir en compte que tots els drons disposin del mode Waypoints. I a partir d'aquí, el procés és bastant senzill i es pot resumir en 3 passos. Guardar primer la ruta, sincronitzar-la amb el teu compte de DJI i carregar la ruta al dron nou. Així que va, anem a veure pas a pas com fer-ho. El primer que hem de fer és guardar la ruta en Waypoints, com ja et vaig explicar en el vídeo que et deia abans. Una vegada guardada la ruta, sempre és una bona idea posar-li un nom que t'ajudi a identificar-la, especialment si treballes amb moltes rutes o són projectes a llarg termini. El segon pas és sincronitzar aquesta ruta amb el teu compte de DJI i, per tant, t'has d'assegurar que tens la teva sessió iniciada quan guardes la ruta. Si utilitzes un radiocontrol amb el mòbil connectat, les rutes de waypoints es guarden al telèfon. I això vol dir que si connectes un altre dron però utilitzes el mateix mòbil, ja tindràs les rutes disponibles. En canvi, si utilitzes un radiocontrol amb pantalla integrada, com és el meu cas, les rutes es guarden dins del radiocontrol. I per tant tens dues opcions. O connectar el mateix radiocontrol on tens les rutes guardades a un altre dron, o bé copiar les rutes d'un radiocontrol a un altre. Per a la primera opció, que és connectar un mateix radiocontrol a un altre dron, el primer que farem serà comprovar que tenim ben guardades les rutes de waypoints al radiocontrol. Per això, com veus ara, tenim el radiocontrol connectat al Mini 5 Pro i una vegada que entrem al menú dels waypoints, si clicam aquesta icona petita, podrem entrar a les rutes que ja tenim guardades. Com veus, ara mateix n'hi ha 3. I el que farem serà apagar el dron, el Mini 5 Pro, i encendre l'altre dron, que en aquest cas és un Mini 4 Pro. Per connectar un altre dron al mateix radiocontrol, encara que sigui un model diferent, el procés és el mateix que quan hem de tornar a emparellar un dron al seu radiocontrol. Per exemple, després que ens el tornin del taller o si hi ha hagut algun problema i s'han desvinculat. I una vegada s'han connectat, veus que el radiocontrol ja poden veure en directe el que està veient la càmera del dron, entrant com abans al menú de Waypoints. I tornem a clicar en aquesta icona per veure les rutes guardades i, encara que han canviat de dron, seguim tenint les mateixes rutes que teníem al Mini 5 Pro. I ara, com sempre, podríem executar aquesta ruta, modificar els paràmetres que ja tenim guardats, etc. Has de tenir en compte que no tots els radiocontrols són compatibles amb tots els drons, així que has de mirar les especificacions del teu model per assegurar-te que ho pots fer. Per a la segona opció, que és transferir les rutes d'un radiocontrol a un altre, t'he de reconèixer que les proves que he fet no m'ha funcionat. He vist exemples de diferents pilots que sí que ho han pogut fer, així que podria ser que aquest mètode no sigui compatible amb tots els models de la marca. Però sigui pel motiu que sigui, el procés per fer-ho és aquest que ara t'explicaré per si vols provar-ho o si funciona amb els teus drons. El primer que feim és connectar el radiocontrol a un ordenador. Has de tenir en compte que els radiocontrols de DJI fan servir el sistema operatiu Android com un mòbil, així que en alguns casos hauràs de fer servir un programa per poder accedir al contingut. En el meu cas, que faig servir Mac, faig servir el programa Android File Transfer. Una vegada ja pots navegar dins del contingut del radiocontrol, el que farem serà anar a la carpeta Android, Data, DJI, Files, Waypoint.
Totes aquestes carpetes amb noms estranys són rutes guardades, així que ho copiarem tot sense modificar els noms. Tot i que aquests noms no ens permeten identificar quina és cada una d'aquestes rutes, a dins cada carpeta hi ha una imatge que sí que ens permetrà identificar-les. Ara el que farem serà connectar l'altre radiocontrol a l'ordenador i tornarem a anar a la mateixa carpeta Android, Data, DJI, Files, Waypoint. I el que farem serà copiar totes les carpetes amb rutes guardades que volen transferir al nou radiocontrol. I a partir d'aquí, una vegada que connectam el dron al radiocontrol on hem incorporat les noves rutes, si tornem a entrar al menú de Waypoints, després de sincronitzar-se, ens haurien d'aparèixer les noves rutes que hem incorporat. Però, com et deia abans, en el meu cas, això no m'ha funcionat. Una vegada que has copiat les rutes al nou radiocontrol, o bé has connectat el dron nou al teu mòbil, només has d'entrar al menú de Waypoints i sincronitzar les rutes del teu compte. Per tant, assegura't també que has iniciat la sessió de DJI al dron nou. Si fas servir diferents models de dron, has de tenir en compte que no tots es comporten de la mateixa manera davant dels obstacles i, per tant, abans d'executar una ruta guardada amb un altre dron, és important que revisis si hi ha hagut canvis en l'entorn o si tens una limitació d'alçada diferent. Com has vist, el procés és molt senzill i si treballes amb més d'un dron o en equips de producció amb diferents pilots, poder reutilitzar i compartir rutes de Waypoints et pot estalviar molt de temps. Espero que aquest vídeo t'hagi estat útil i si vols seguir aprenent més coses sobre drons, aquest vídeo també et pot interessar. Adéu!